que ho vull immortalitzar en vídeo, perquè no m'ho crec ni jo. No m'ho crec ni jo. Víctor 73 Cucú. Víctor 73 Cucú. 13.819 quilòmetres. Vull tallar la potència. Ara no sortirà, clar. Vale? I tornem a dir 73 amb aquest baròmetre. 25 watts. A l'escala de 100, 25 watts. Tinc el lineal desmuntat perquè l'estic fent reformes. Us ho torno a ensenyar o no? Víctor 73 Cucú. 13.819 quilòmetres. Ala. Mira què diu. Ahí queda eso. Adeu.